molt bé, una mica més. Agafeu-los! Mateu-los! A la 1, a les 2, a les 3. A 16. Ostres, noi, l'he llançat massa lluny. Son Quan. Ai, És una causa ben noble. Fes el que et digui el cor. Allibera la ràbia. Deixa que la fúria que sents surti sense impediments. Sé com et sents, Son Quan. Ara ja no cal que et controlis més. Ets l'única esperança del planeta. Molt bon consell, però ho faré a la meva manera. No t'hi escarrassis, bola de ferralla! Salva els animals, Son Quan. Sisplau, salva les plantes. Salva la natura que tenim. T'ho suplico. No fiquis el nas on no et demanen. Un ocell se'n va volant, volant, sempre volant. Ets l'esperança de tots nosaltres, confiem en tu. Estic preparat, aquest gran repte guanyaré. Sé que si perdo, vosaltres també perdeu. Valor i força, concentració, 3 coses tinc a la ment. T'has d'enfrontar amb endavant, mira'm als ulls, no et tinc cap por, estic segur. Pots lluitar, doncs aquí em tens. Ha pogut finalment alliberar la seva ràbia en Son Gohan? Què et penses? Doncs què et penses? Doncs què et penses? Aquí em tens.